la cinta pel cap de Club Super 3. I què més hi ha? Anem-ho a veure. Au, espera, no diguis res, Ja ho sé, això és el cinturó de Club Super 3. I què més hi ha? Doncs uns elàstics. És un regal super. Sí, en sortegem 500 lots. Tornem a saltar sobre els elàstics, Des de tan amunt? Sí, és superdivertit i superelàstic. Sí que és superdivertit, sí. Depèn de com tu miris. És molt elàstic. Flash, que t'has fet mal. Bé, ja tenim el marge. Ara les caselles. Fantàstic. Ei, Super, estan imprimint una pàgina de passatemps. I això són els mots encreuats. És una impressió superperfecta. Ei, a veure si sé la primera paraula. 1, 2, 3, 8 lletres. Nom de la princesa del Petri. Ei, superfàcil. Saps el nom de la princesa del Petri? Super, queda la quinzena. A veure, un altre. Virus que interfereix Club Super 3. Aquesta no és el superqué de la quinzena, però també és superfàcil. Ai, ai! Club Super 3. Club de males impressions. Super 1 no és per tu. Super 2, home 2. Més que 3 no hi ha res. Super Club Super 3. Estigueu ben preparats i fixeu-vos-hi bé, perquè us reservo a tots una sorpresa. El gran sushi se'n va de vacances. Petrillons! Sorpresa Petri cremada. Ei, supers! Aquesta és la sorpresa que ha preparat el gran sushi. Son Gohan ha tornat. Petri cremat! I amb nous capítols de Bola de Drac Z. Son Gohan ha tornat per derrotar el Cèl·lula. I va... Petri cremat. O sigui, que et bufes la mà i et converteixes en Netoli, no? Com... No, n'ets oli. Exacte, em bufo la mà i em converteixo. però a veure un moment. O sigui, a part de volar, tens el poder de transformar les coses? Sí, i a més duc un supervestit. Uau, és una passada. I uns superpatins. No m'ho crec, no pot ser. No s'ho creu? No. Ei, mira. Ets? No, n'ets Zòdia. I mira. Ostres, és veritat! I un moment, foto! Perdona, Netzòlia. No t'hi pres la Netzòlia, no n'ha pres Club Super 3. Super 3.